juguetes. Aquest senyor tenia rellotges en observació. I em bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu amb què? I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu per què? Perquè la velocitat de la llum no canvia l'espai en moviment. I és il·lusió la variable que varia el temps. Juguetes, i aquest senyor tenia taronges en observació. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu amb què? I un bon dia va llegir. Relatiu de què? Relatiu per què? Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en buit. Esa ecuación, esa variable que varía esos temps. Porque esa velocidad de esa llum no cambia en su espacio muy bien. Esa ecuación, esa variable que varía esos temps.